Hola, en aquest vídeo us ensenyarem com accedir a la Web of Science des de casa sense tenir que fer cap configuració especial, només amb el vostre usuari de la Universitat de Lleida. Què fem? Busquem primer el recurs. Un cop el tenim, intentem accedir-hi. Com que en aquest moment no estem dintre de la Universitat de Lleida, ens demana un usuari. Per la part dreta de la pantalla, si us hi fixeu, tenim aquesta finestra que ens permet accedir amb l'usuari de la nostra institució. Només ens cal cercar la nostra institució, donar-li el botó de acceder i ja passa a demanar-nos el nostre usuari UDL. Un cop posat i donat a l'acceptar, entrem a la FECIT i ja podem treballar amb ella amb absoluta normalitat, exactament igual com si estiguéssim dins de la Universitat de Lleida. Gràcies per la vostra atenció.